Hola a tots i a totes, sóc el Lalo López. Porto 25 anys de carrera. He tocat a Berlín, Washington, París... La música té un component que moltes vegades la fa diferent de tot el que més. Aquesta foto és la del meu primer concert amb els Fundación Tony Manero. El mànager és aquella persona que acompanya l'artista. No? Us ensenyaria el meu mòbil amb les meves notes de veu i tinc com 120 notes de veu amb trossets de... I si li poso... Vinga, va, anem a cantar lo loco. Sí! Now. Gracias.